amb Fidel cap al seu cap. Davant de tot, Fidel Castro. Ara el germà Raúl Castro segueix la lluita i ho segueix perquè el poble vol i seguiran tants anys com faci falta, resistint totes les adversitats. Ells que parlen de presos polítics, a nosaltres ens vindran a parlar de presos polítics. A la gent dels Estats Units, del capitalisme de Guantánamo, ens parlaran dels presos polítics. Ells mateixos que tenen els 5 herois cubans, en presons americanes, exigint la seva llibertat, ara i sempre, contra el veritable terrorisme, el terrorisme capitalista, per l'internacionalisme i la batalla de les idees. Visca Cuba socialista! I un poc més!